constituir la xarxa de la Mancomunitat d'Abastament d'Aigua del Solsonès, amb més de 700 quilòmetres de canonada. La formen 10 ajuntaments, tot i que presta servei, total o parcialment, a 17 municipis. Compta amb més de 1.700 connexions i 780 explotacions agràries abonades. Cobreix el servei de 2 polígons industrials i de la zona urbana del Pi de Sant Just. Els seus 40 dipòsits i 3 estacions de bombament són proveïts des de 2 captacions, una a la Ribera Salada, a Riulacó, i una al Cardener. Les teves excursions a la Ribera Salada, al costat del teu pare, sobre el tractoret, a buscar una cubeta d'aigua. Ens consideraven que eren uns somniadors. Diu, ara tens l'oportunitat de continuar. Hauria patit un retrocés molt important. Una comarca morta. Jo crec que la comunitat és una història d'èxit. Puguem prendre sense complexos qualsevol projecte de futur. El més important que s'ha de fer la democràcia als Solsonès.